Un total de 17 voluntaris i altres tants aprenents s'han unit al programa Voluntariat pel Valencià 2016, una iniciativa que l'Ajuntament reprèn enguany i per a la qual compta amb la col·laboració del Centre Municipal de Formació de Persones Adultes. El projecte s'ha presentat en un acte públic al mateix centre cultural. És un programa que ja fa temps que està en marxa. Volem encetar un nou any aquesta activitat i esperem que al llarg d'aquests mesos que a partir d'ara se va desenvolupar el programa sigui un programa efectiu. Anem a fer un seguiment, anem a veure els resultats. Això suposa que van ser uns resultats bons. A més del president de la corporació, han participat de l'acte nombroses personalitats, entre les quals es trobava la regidora del Centre Municipal de Formació de Persones Adultes, edifici que acollirà i coordinarà el programa, Teresa Iborra, i en representació d'Escola Valenciana ha assistit el vicepresident de la Federació, Joan Cortés, qui ha fet balanç de tot el que s'ha aconseguit fins ara amb Voluntariat pel Valencià, un dels projectes més estimats per part de l'executiva. El nostre Ajuntament, des del 2011 al 2014, l'ha portat en pràctica. Vam parar un any i enguany, en el 2016, volem reprendre. Tenim il·lusió, tenim moltes ganes i creiem fermament en este projecte. El tema del voluntariat, com la mateixa paraula indica, és per voluntat, i el voluntariat, per sort, en el nostre país s'ha imposat no només el voluntariat lingüístic, sinó altres tipus de voluntariat, que és una prova de que la nostra societat civil té salut per a oferir-se a col·lectius que estan en procés d'integració o estan en un procés en el qual de coneixement de la nostra llengua, de la nostra cultura, i hi ha persones que amb una voluntat hi ha una generositat, s'ofereixen per a aquestes persones se faci el camí més curt cap al coneixement i cap a la integració. Durant la cerimònia s'han presentat les parelles encarregades de dur a terme el projecte, a les qui se'ls ha lliurat també el material necessari per abordar les sessions planificades, que es desenvoluparan durant un mínim de 10 setmanes. Constància. El voluntariat pel Valencià són trobades per a parlar. Un mínim de 10 trobades. Un mínim. Per què diem un mínim? Per no dir-vos, a veure, heu d'estar enganxats al voluntariat per tota la vida. No. Un mínim de 10 trobades. S'han acabat les 10. Mirem el nivell, que potser facin falta 2 trobades més, o 5, o 10. Jo què sé, jo m'he tirat 2 anys fent d'aprenenta. Sota el lema Parla'm en valencià, el programa ofereix una innovadora forma de promoció del valencià que posa en contacte a persones que volen aprendre la nostra llengua autòctona amb gent disposada a dedicar el seu temps a ensenyar-la.